La comunitat educativa i la societat s'enfronten a un nou context que demana respostes diferents, complexes, intel·ligents. A EDB creiem que el talent individual i social ens donarà aquestes respostes. Què és, doncs, Talentia? El nostre nou projecte per l'educació primària. La diversitat de talents es desenvolupa en contextos de treball per competències. Atents a les intel·ligències múltiples per una escola de tots. Que fomenta la iniciativa, el treball en equip i la constància. I ensenya a pensar i a valorar el pensament. Que deixa aflorar l'imaginació i l'expressivitat enfront dels reptes. I és sensible a la justícia social per assolir un món millor. Per aprendre dels altres i amb els altres. Gestionant les emocions de manera eficaç. És l'hora del talent. I Talentia n'és l'essència.